Venga, ya. Y había una vagada, una nena que tenía una camiseta amb una caputxa de color vermell i per això tothom li deia caputxeta vermella. Un dia van a casa de la seva iaia i li portava una cistella amb moltes cosetes i va sortir la iaia de la casa. Hola, caputxeta, com estàs? Que m'has portat cosetes? Sí, iaia, t'he portat uns pastissos. Oh, uns pastissos amb el que a mi m'agraden. I la iaia es va apropar a la caputxeta per veure totes les cosetes que li havia portat. I en sentir els pastissos, va venir corrent al llop. Oh, pastissos, jo vull pastissos, me'ls menjaré tots. Per què? Perquè el llop era molt golafre i volia menjar-se tots els pastissos. Però llavors va sentir-ho el llenyataire i va dir: ei, llop, que s'ha de compartir. Els pastissos són per tots. I el llop va fer: vale. I la iaia i la caputxeta van treure els pastissos i el llenyataire va dir: i jo que també puc menjar un pastís. I li van dir a la caputxeta: és clar que sí, hi ha pastissos per tots. Anem a compartir! I el llop i tots van menjar pastissos i els varen compartir. I conte contat... Ja s'ha acabat. Seran de sucre els pastissos? Ah, potser...